A nivell de les Illes Balears, el Partit Popular han aconseguit 16.000 vots més que els que van aconseguir en el mes d'abril, un 6% més de vots, han passat del 16% en el 22%, han pujat d'un diputat a dos diputats i també d'un senador a dos senadors. Tot això ha passat mentre en el PSOE li passava tot l'hora el contrari, baixava 21.500 vots, un 1%, i també ha passat de 3 diputats a 2 i de 4 senadors a 3. El Partit Popular amb aquests resultats passam de ser la quarta força, que érem en el mes d'abril, a ser la segona força que som ara, i ja aquí a Balears, a més, molt a prop del Partit Socialista. I també a la vegada hem incrementat la diferència que duien damunt altres partits de centre-dreta. Jo recordo en vots que li havien tret un 5,5% a les eleccions del dia 28 d'abril i ara li han tret un 5,77%, en la qual encara hem pujat la diferència en els partits de centre-dreta que mos venen darrere. En definitiva, el que ens du això és que estem en una posició bastant més bona, molt més bona i amb molta d'il·lusió. Una de les coses que ha passat aquí a Balears és que en Pedro Sánchez ha perdut a nivell nacional 3 diputats i un d'ells ha estat a Balears. I això marca bastant la sintonia, o marca bastant la situació que hi ha aquí a Balears en relació amb el Partit Socialista de les Illes Balears. I la darrera reflexió que vull fer en relació a les eleccions d'ahir, perquè vaig tenir l'oportunitat d'escoltar també tant en el president Pedro Sánchez com a la senyora Armengol, és que en Pedro Sánchez i la senyora Armengol el que sí han demostrat és que són una fàbrica de fer extremistes i són ells els responsables de que creixin els extrems a dins les Illes Balears i també a nivell d'Espanya.